Doncs el grau en mitjans audiovisuals el que fa és capacita i pretén la immersió en el procés de creació, producció i realització dels que són els continguts audiovisuals lineals i interactius. El grau de mitjans audiovisuals s'inclou en la branca de les ciències socials i jurídiques, però té una vessant molt més tècnica, donat que es necessita conèixer moltes eines i processos per portar a terme tot un producte audiovisual, tant lineal com no lineal, de qualitat. Pretén és formar professionals polivalents en totes aquestes àrees de la imatge, del so, de la multimèdia i també encarats al que és l'empresa. Es divideix en 4 anys i en aquests 4 anys es fan diferents assignatures que es poden incloure en diferents àrees. Podem parlar de l'àrea de la imatge, on hi ha assignatures que treballen la televisió, la fotografia, la il·luminació, treballen tot el tema que podríem dir realment d'imatge. Llavors tenim tota l'àrea del so, on es treballa l'àudio, el tema de la ràdio, el tema de la sonorització, i després tenim l'àrea de la multimèdia, que es treballa l'animació 2D, l'animació 3D i els entorns interactius. El tema de l'emprenedoria, dins el grau es treballen diferents assignatures, que seria l'àrea formada per l'empresa, i especialment hi ha una assignatura que es diu Emprenedoria i Innovació, on és en aquesta assignatura on es pretén despertar aquesta actitud emprenedora. Tanmateix, dins el Tecnocampus hi ha un programa que és l'Innoemprèn universitari, que el que proporciona als alumnes que tinguin una idea de negoci, donar-los tot el recolzament perquè això pugui tirar endavant.